Ja és la 1. Ara començarem. A veure quanta gent tenim. 24. Bueno, jo crec que ja podem començar. Què us sembla? Doncs vinga, som-hi. Molt bones, pels que no em conegueu, em dic Jordi Mestre. Aquest tema ha sigut Amazing Grace, és un tema que utilitzo molt sovint per calentar, és un tema que he reharmonitzat a la meva manera i bueno, la música gospel, aquest és un tema de música popular afroamericana, és una música que serveix per aixecar en certa manera els ànims o expressar certs sentiments. Jo no sóc una persona creient, però sí que crec molt en l'espiritualitat d'aquesta música i a mi m'ha influenciat moltíssim. Al llarg d'aquest concert es presentaré diferents estils de música que a mi m'influencien, sobretot basats en la música afroamericana, i espero que us agradi. És per mi un plaer participar en aquest primer festival des de Casa Fest. Són moments difícils per la música i per tothom, en definitiva, i espero que poder-vos animar aquest matí. La peça que precedirà ara anem una mica a canviar d'estil. A mi m'han influenciat molts tipus de música diferents i la música hip-hop és una d'elles. I anem amb un tema de Jay Dilla, un dels millors productors que més ha revolucionat la música i crec que ha creat una tendència que estan seguint ara molts músics i bueno, espero fer honor al tema.
Bueno, aquí he juntat un tema més, he fet Fall in Love de Jay Dilla, per qui no el conegui. És un tema, el primer que he fet, que ha influenciat ara una nova fornada de músics provinents del jazz, de la música soul. Jo crec que ha sigut l'última revolució musical, que mentre molts músics de jazz s'han quedat amb la part més intel·lectual, o més snob, podríem dir, altres han seguit indagant amb la qüestió principal del jazz i de molta música que és tocar amb l'ànima i basar-se en l'ànima. Jo crec que Jay Dilla jugava amb això, va influenciar molts cantants de hip-hop i sense saber-ho també va crear una manera nova de tocar i d'entendre la música. Ara vull fer un homenatge al que ha sigut per mi potser un dels músics que més he escoltat i ens va deixar fa molt poc, no per tema del coronavirus, però simplement per qüestions d'edat. Aquest va ser Bill Withers. A mi m'ha influenciat molt amb la manera d'entendre la música, de com entendre els conjunts musicals. Ell és un músic que va tindre una curta durada comercial, va estar editant discos durant l'època dels 70 i al moment que estava al màxim de fama, ell va decidir deixar la música perquè el moviment comercial, la música comercial no li agradava seguir aquests paràmetres, preferia gaudir de la música i ho va deixar per dedicar a la vida de la família. Ens va deixar uns discos increïbles i aquest tema que faré ara crec que no cal presentar-lo.
la meva aportació a el que va difondre, el que va ser Bill Withers. Crec que és un músic que no s'ha donat els prous mèrits de la seva música i espero que això serveixi d'homenatge. Ara vull canviar completament d'estil. Vull fer... ens anem cap al Carib, tot i que el tema que faré no és un tema caribeny precisament, és un tema de Charlie Parker, saxofonista dels anys 40, de la música bebop, un altre revolucionador del llenguatge, que crec que tot el llenguatge de la música moderna es basa, en gran part en aquest músic, i per mi ha sigut una de les meves màximes influències, tot i que ara potser pugui sonar tot més blues o pugui sonar més d'una altra manera, el Charlie Parker sempre està allí, les seves notes, els seus canvis, les seves notes de pas sempre hi són. I la seva música és simplement increïble. Però jo he volgut donar-li una mica un gir, agafar un tema d'en ell potser més simple, dels que estem acostumats, que es diu My Little Sweat Shoes, i passar-lo a son cubà, més o menys, música llatina. Amb això m'ajudaré del tres cubà, que és un instrument, pels que no el coneixeu, molt peculiar, nascut a Cuba, i que Compay Segundo, que m'acompanya aquí al darrere, era un gran mestre tocant-lo. La gent que el sap tocar de veritat és espectacular, és un instrument que a mi m'apassiona. Però soc guitarrista, no em tingueu en compte. Doncs fa així.
de Charlie Parker, My Little Sweat Shoes. I bueno, per anar acabant, queden 5 minutets, aniré a fer potser el que és per mi un dels temes que més ha significat o més m'ha marcat. A veure si el trobo. Jo quan vaig acabar els meus estudis musicals a l'Escola Superior del Taller de Músics, vaig fer un projecte que va ser on vaig treure el meu primer disc, que el teniu aquí al davant, que per cert, per qui el vulgui, em pot enviar un mail o deixar un missatge a Instagram i per 10 euros li faré arribar dins de la mesura que sigui possible amb aquest confinament. I bueno, el meu projecte es va basar en les formacions d'òrgan trio, que ara no m'esplaiarem això, però aquí és on vaig descobrir realment el que és la importància de la música tradicional afroamericana i el que ha influenciat a tota la música que a mi més m'agrada. Vaig descobrir una cançó que es diu We Shall Overcome, que crec que és molt adient pel moment que estem vivint. We Shall Overcome vindria a dir alguna cosa com Junts vencerem. Aquesta cançó va sonar a l'enterrament de Martin Luther King i el va cantar Mahalia Jackson. Doncs jo vaig agafar aquesta melodia tan bonica que sempre és una melodia molt simple, però quan l'escoltes sense voler t'emociona. I bueno, vaig fer una petita adaptació d'aquest tema, vaig fer una reharmonització i us faré ara la meva interpretació de la cançó. Espero que us agradi.
vagi tot molt bé. Seguiu aquesta iniciativa des de Casa Fest, espero que us ho hagueu passat bé. No he vist qui ha pogut seguir-ho des d'aquesta distància, però crec que el pes preval la música i bueno, espero que us hagi agradat. Una abraçada molt forta i espero que ens en sortim. No vull ser tan optimista com altres diuen, però espero que almenys aprenguem de tot plegat. Una abraçada a tothom. Gràcies.